Anem ja amb el grup tercer de la segona divisió B. Estos son los resultados de la jornada número 6. Mallorca B1, Sant Andreu 1, Zaragoza B0, Llagostera 0, Mahonès 1, Lleida 0, Atlètic Balears 3, Mestalla 2, Reus 1, Manacor 0, Olímpic 2, Orihuela 1, Badalona 1, Gandia 0, Terol 1, L'Hospitalet 0, Dénia 1, Huracán València 1 i Ontinyent 2, Andorra 1. El Huracán València s'afiança en els jocs de promoció d'ascens després de 6 jornades. Els valencians encara no han perdut i avui han tret un altre punt en la visita al camp d'un Dénia que, en puntuar, deixa el Mestalla en descens. Nova derrota dels de Vicente Mir en un camp difícil com el de l'Atlètic Balears. La victòria més important és la de l'Olímpic de Xàtiva, que s'ha imposat per 2-1 a un Orihuela que no acaba de trobar la millor forma. El Gandia es desinfla i cau a Badalona, mentre que l'Ontinyent li guanya l'Andorra. Comencem el repàs de la jornada. Primer partit que anem a veure, Olímpic-Orihuela. Sí, Orihuela, difícil rival per a l'Olímpic, era este encontre, eh? Un compromís important que tenia l'Olímpic Xàtiva i a la fi s'ha imposat per 2-1. L'Orihuela començava molt bé, però ha anat desinflant-se poquet a poquet. Primera victòria a casa de l'Olímpic de Xàtiva esta temporada, 2-1, ha superat l'Orihuela en un partit on tots els gols han sigut en el primer temps. 1-0 ha arribat d'estes mans de Carlos Delgado dins l'àrea, penal clar que Àlex Vaquero ha transformat en el primer. Era el minut 6 i en el 10 Sergio Alcolea, en jugada d'estratègia, ha fet el segon. Paga la pena veure el repetit. Eren els millors moments de l'Olímpic. I el tercer ha estat a punt d'arribar en esta rematada de Nando Ramon que Unai Alba para en dos temps. El primer xut de l'Orihuela ha fet Teo als 35 minuts de partit. I en temps de prolongació de la primera part, Manrique ha fet el 2-1. Un gol que posava l'Orihuela en el partit, però que en tota la segona part no ha tingut cap ocasió d'empatar. Totes les oportunitats han sigut de l'Olímpic, com esta de Mendoza. El remat 2-1 y l'Orihuela que encadena 3 jornadas sin guanyar. No hemos tirado ninguna vez, creo, a portería la segunda parte. Ni somos tan buenos como nos decían antes, ni tan malos como ha parecido hoy. No se puede demanar más a un equipo. Es que no se puede demanar, que algú voldria que en 14 ocasiones se facin més gols. Yo recuerdo partits de Cristiano Ronaldo que ha rematat ella soles 25 vegades a portería y no ha fet gol. Hem vist dos gols de primera divisió en este partit. Dos golaços. El 2-0 i el 2-1. Dos volers. Impressionants. Bueno, el teu Gandia també comença a envolver la cosa. No me digues res, perquè... Perquè va perdent una miqueta força. Què passa? No, res. Que no. Que Invictus ja no és Invictus. És que van vendre tota la setmana passada en Gandia, que era Invictus, i mira, dos Invictus seguides. El primer a Badalona, i l'únic gol del partit en el minut 49. Després, el conjunt de l'Azafor ha tingut dos ocasions, este xut des de fora de l'àrea de la casa, i una doble ocasió del Gandia ja en les acaballes del partit, que ha estat a punt d'establir l'empat, que a la fi no ha arribat. Dos derrotes consecutives. S'ha vist dos equips que s'han deixat la pell per intentar treure el partit com fora, i el treball de valor parat és que ha definit un partit molt igualat i que en els últims minuts te quedes en el mal sabor de boca de que podíem haver per lo menos igualat el partit. Un dels equips que més han buscat jugadors per aquesta temporada i estar fortet de cara a la fi de la mateixa és l'Atlètic Balears, jugadors des de primera divisió de jugadors de primera divisió. S'enfrontava al Mestalla, li ha guanyat per 3-2, o sigui que el Mestalla ha estat a punt de donar la sorpresa i treure-li un puntet allà a l'Atlètic Balears. I l'Huracán, ho diem en el sumari de la segona divisió B, que continua sense conèixer la derrota. Este sí que és Invictus. El partit s'ha jugat amb molta intensitat i en el minut 25 el gol de Paco Alcácer avançava el València-Mestalla i posava de cara el partit per als de Vicente Mir. És el quin gol per al de Torrent en el que portem de temporada. Però l'Atlètic Balears dominava el xoc i abans del descans s'ha plegat el gol de l'empat obra de Jesús Pereira. En la segona part, i després de traure 3 corners seguits, Jesús Pereira aconseguia el 2-1 que posava els sillencs per davant. El València-Mestalla ha intentat reaccionar, però Diop, que havia entrat 5 minuts abans, ha marcat el 3-1 per als de Gustavo Siviero. Ja en la recta final, Carles Gil ha fet el 3-2. No hi ha hagut temps per a més i la victòria final ha sigut per a l'Atlètic Balears. Balears ha sigut superior a nosaltres. La primera part, crec que Balears ha fet un futbol espectacular.
numerosas ocasiones de gol, por ocasiones y por juego, hoy el Baleares ha sido mejor. El partido de hoy era precisamente eso, un punto de inflexión, una bisagra, y bueno, obtuvimos un triunfo muy trabajado, pero muy justo también. Un triomf que fa que de moment el València-Mestalla continue sense poder guanyar fora de casa. Partit igualat i d'alternatives a Dénia, el que han disputat l'equip de Nino Lema i l'Huracán València, que continua invicte en la competició. La primera gran ocasió per al conjunt local en esta jugada de Gregory, que cau dins-se de l'àrea en una acció en què es va reclamar penal. La rèplica en este llançament de Umba, que rebutja ben situat Ivan Vidal. En el córner posterior, la rematada de Russo de Capa, que a punt va estar de convertir-se en el primer gol del partit. També el Dénia amenaçava la porta contrària, com en esta acció de Pau Franc, fins que sí va arribar el gol. Centrada de Rubén i Manu aconseguia l'1-0 per a un Dénia que superava una jornada més el problema que arrossega amb les baixes de futbolistes importants. Me parece excesivo castigo el haber perdido dos puntos porque los jugadores se hicieron un trabajo inmenso y algunos jugando fuera de sus posiciones naturales. Al minut 11 de la segona part arriba el gol de l'empat. Ballester en pròpia porta, després d'una jugada d'Erni, firmava l'1-1. Por fortuna pues hemos estado concentrados, el equipo ha estado muy, muy metido, muy serio, ha sabido trabajar, ha sabido sufrir y nos llevamos de aquí un punto. Avança de la finalització dos oportunitats. La primera per a Mateo, que erra davant Ivan Vidal, i la segona per a Pizarre. Gran xuta des de fora de l'àrea i millor intervenció de Paco per a evitar el segon gol del Dénia. L'Huracán, que continua en la part alta de la classificació després d'aquest partit. I on tenien, tant parlat de l'on tenien, bon partit, d'on tenien que al final ha patit per a traure els 3 punts. L'1-0, guanyat l'on tenien, minut 39. Gómez és el que fa el primer gol del partit. Després hi ha un gol anul·lat a l'on tenien per fora de joc. Minut 82, veurem l'empat a 1, que és obra de José, el que fa l'empat a 1. Ja has vist el gol anul·lat, eh? Ara el gol anul·lat. Ahí gol anul·lat per fora de joc. Després ve l'empat a 1, minut 82, i en el minut 87, ara veurem poquet a poquet, este és l'empat a 1. L'1-1. Efectivament, en el 80. De fora, també un altre, quin xicharro. Un altre castanya bona. Quina sabatada amb la cama esquerra, total i absolutament imparable. I Quiquín... En el 87, ara sí. En el 87 és el que fa el 2-1 definitiu per a l'Ontinyent. Gran victòria a casa. Nos ha tocado sufrir mucho cuando no había motivos para ello. Yo creo que el partido se tenía que haber cerrado mucho antes y evitar el agobio de última hora. Tenemos que sacar una lectura positiva porque no era fácil después de lo que había hecho el equipo y de las ocasiones tan claras que se habían creado llegar a la situación a la que hemos llegado al final del partido. Pero yo creo que el equipo se ha rehecho muy bien, ha seguido insistiendo hasta el final y la verdad es que tenemos que dar un 10 a nuestra afición que al final nos ha llevado en volandas y yo creo que gracias a ellos hemos podido remontar el partido.